L'estació d'esquí andorrana més propera a la frontera és l'estació de Pal, situada dins del bosc del petit poble del mateix nom, que el 1982 va veure néixer l'estació. L'any 2001 es va unir amb l'estació d'Arinsal, criada el 1972. Actualment, totes dues formen el domini esquiable de Vallnord. L'enllaç entre aquestes dues estacions és ben peculiar, ja que, tot i que està previst de fer unes pistes d'esquí per comunicar-les entre si, de moment això no és possible i la transferència d'esquiadors d'un lloc a l'altre es fa mitjançant un modern telefèric. Doncs una de les coses que més ens diferencia és el nostre telefèric que tenim ubicat al Coll de la Botella, que connecta el sector de Pal amb Arinsal. És un telefèric panoràmic que ens permet veure les millors vistes dels dos sectors i en 10 minuts estem d'una banda a una altra. Es tracta d'un telefèric de 50 places que recorre els 2.229 metres que separen el sector de Pal, concretament del Coll de la Botella, fins al Pic Negre, al sector d'Arinsal. Des del telefèric, les panoràmiques cap al port de Cabús són excel·lents. Per sota, al fons de la vall, hi ha el poble d'Os de Cibis, que és un periclavament, és a dir, un indret que, tot i ser administrativament de Catalunya i tenir continuïtat territorial, per accedir-hi cal passar per Andorra. Per Arinsal, 100% de pistes i remuntadors oberts, tant al sector de Pal com d'Arinsal com al de Coll de la Botella, amb 100% també d'activitats i amb un gruix de neu de 1,30 m a 1,80 m, amb una qualitat pols que evoluciona també en funció dels dies, perquè també al matí a vegades és més dura, després evoluciona i es transforma en funció de la meteorologia, amb unes condicions i uns gruixos per a aquesta època de l'any fantàstics. Entre Pal i Arinsal hi ha un total de 63 pistes i pràcticament el 70% estan inhibades artificialment, a través de 373 canons, 40 dels quals de baixa pressió. Això garanteix tota la temporada malgrat no hi hagi precipitacions de neu. Dels 32 remuntadors que disposa, 9 són cintes transportadores, moltes d'elles tapades i en alguns indrets fins i tot dobles, per facilitar un accés còmode a tots els debutants que hi fan cap. A part del telefèric del Coll de la Botella, cal destacar 2 telecabines, el que comunica el poble d'Arinsal amb les pistes del mateix nom i el que ho fa des de la 5a ciutat més poblada d'Andorra, la Massana, amb les pistes de Pal. Uau, és fantàstic. Pal és superxulo perquè encara hi ha molt bosc, pots trobar molts fora pista, macos, poc perillosos i trobes bastanta fauna. De tant en tant et vas trobant esquirols i és xulo, molt maco. Acostuma a fer molt bon temps en aquesta estació i això ajuda també que anime a venir més. Per als més agosarats i bons esquiadors o snowboarders, hi ha 4 pistes negres, de les que el director de Vallnord ens aconsella 2. Molt orgullosament us recomanaria 2 pistes d'avui, és la Comellada, la pista negra per excel·lència del sector de Pal, i l'Alt de la Capa, també al sector d'Arinsal, també és una pista negra, i la Capa amb una característica que és la pista a dia d'avui amb més desnivell del Principat, que arranca a 2.500 metres i arriba fins a baix de les Marrades a prop de 1.500. 1.000 metres de desnivell amb un inici negre i després va evolucionant, una pista fantàstica per disfrutar en família. De totes maneres, de les 44 pistes que ofereix el domini, la majoria són fàcils. Concretament, hi ha 6 pistes verdes o molt fàcils i 17 de blaves.
Vallnord per Arinsal és una estació oberta 10 mesos l'any, una estació hivern-estiu, una estació que a l'hivern, com veieu, la base és l'esquí, però també serveis com pot ser tirolina, part de cordes i uns serveis de restauració amb 17 punts de restauració en tots els sectors, tant a Pal com a Arinsal com al Coll de la Botella, una empresa en la qual ens dediquem a vendre lleure i sobretot serveis pels nostres clients. Justament per comprovar aquesta aposta tan decidida a la restauració, hem anat d'una punta a l'altra per veure algun dels restaurants més significatius. Per això, des del sector de Pal, agafem el telecadira La Serra 2 fins a arribar al Pla de la Cot, situat a 2.080 metres d'altitud. Per mi, el més particular que tenim aquí dalt, sobretot, és la situació, perquè estem a meitat de pistes, l'única manera d'accedir és esquiant, o amb raquetes o fent rando, i el que estem potenciant moltíssim són els sopars, que venem una experiència completa, que és la pujada amb raquetes, amb retrac, la baixada nocturna esquiant i les vistes de la lluna plena des d'aquí dalt, que és espectacular. El següent restaurant, i probablement un dels més importants, es troba al Coll de la Botella. Per arribar-hi, primer de tot, hem de pujar fins al pic del Cubil, amb el telecadira del mateix nom. D'aquí, per pistes molt suaus i amb l'ajuda d'un telesquí, podem davallar fins a les pistes del sector de Sa Túria, a cavall entre Pal i Arinsal. Ara fa 2 temporades, aquí es va construir aquest nou edifici de més de 1.000 metres quadrats i amb una gran terrassa. Benvinguts al Coll de la Botella. Tenim 3 restaurants diferenciats, a la terrassa, amb una carta d'entrepans, l'altre restaurant, el que és el grill, amb que és una carta de carns a la brasa i plats intermitjos, i després tenim el bistró, on tenim uns grans arrossos, carns a la llosa, i la terrassa, on tenim moltes activitats a nivell de DJs els caps de setmana i músics també. Per anar al següent punt de restauració, hem d'agafar el telefèric, ja que ens hem de desplaçar fins al sector d'Arinsal. Així que, talment com si estiguéssim als Alps, pugem a l'interior d'aquesta gran cabina on hi poden cabre mig centenar de persones. I en pocs minuts som a tocar el Pic Negre, al capdamunt de les pistes que davallen per Arinsal. En aquest sector hi ha molts punts de restauració. De fet, en tot Vallnord hi ha fins a 21 punts gastronòmics i per a tots els gustos: pizzeries, snack bar, grill, self-service i restaurants de gourmets. D'entre tots ells hem anat a visitar el Xalet Iglú, que es troba justament a l'inici del famós Snowpark d'Arinsal, un dels més actius i dinàmics del Pirineu. Es increíble, la verdad, el mejor snowpark del Pirineo en mi opinión, y poquita gente, así que está perfecto para disfrutarla ahora. Estamos en el Xalet Iglú, es el restaurante que tenemos en alta montaña de la zona de Arinsal. Estamos a 2.300 metros de altura. Bueno, nuestra particularidad es en la venta de bocadillos y venta de sopas, y sobre todo para los chicos que se vienen a disfrutar del snowpark, bueno, tenemos la hamburguesa de foie, que es nuestra estrella del restaurante. Aparte tenemos también las noches, que la gente puede subir esquiando o en raquetas para poder pasar la noche aquí, una noche de luna llena, y poder disfrutar sobre todo de la fondue o la pierna de cordero al horno, que es espectacular. Davallem fins a la base del sector d'Arinsal, que disposa d'una gran zona per a debutants i, sobretot, el gran edifici de serveis. Ràpidament tornem a enfilar cap a dalt de tot, primer a través del telecadira de 6 places a les Fonts i posteriorment amb el telesquí al tub fins a arribar al telefèric.
Després d'uns minuts de vol panoràmic, tornem a ser al Coll de la Botella i d'aquí, amb el Telecadira del mateix nom, ja podem baixar cap al sector de Pal. Justament és en aquest trajecte en Telecadira que podem veure la típica imatge de les pistes per enmig del bosc de Pal, ben plenes de neu. Esquí de muntanya i raquetes són dues altres activitats que es fan molt a Vallnord, però també bicicleta, a l'estiu, ja que l'estació no tanca les portes un cop es fon la neu. Us recomano particularment venir a Vallnord per Arinsal durant els 10 mesos de l'any perquè realment nosaltres tenim una estació amb 3 copes del món. És una estació que amb les copes del món intenta promoure's i per mi a dia d'avui és una gran desconeguda i que guanya el ser coneguda. De fet, la varietat de pistes i paisatges i també la diversitat d'activitats i punts de restauració fan de Vallnord Pal Arinsal un indret ideal per passar-hi un bon cap de setmana.